Des de ja fa uns quants dimecres, amics, familiars i gent anònima diversa es concentra a plaça del Rei de Barcelona per donar suport i demanar l'alliberament dels 3 cooperants segrestats a finals de l'any passat a Mauritània. Ni la pluja ni el mal temps van poder frenar la iniciativa d'una causa que per motius de desinformació cada cop estem oblidant més i que convé anar-la recordant i insistint en la mesura del possible per aconseguir el retorn dels 3 catalans. I que són 3 mesos que, bé, aquest matí hem fet les famílies, hem publicat un comunicat en el que manifesten el seu patiment i la seva gran preocupació, però alhora la seva gran confiança en el govern, en les gestions, que ha de fer l'únic que té les eines per poder, diguéssim, resoldre aquest segrest. I volem fugir una mica d'aquestes informacions que de manera precipitada a vegades s'han publicat, que si era tan imminent, que si 48 hores, s'han passat les 48 hores, s'ha vist que no. A veure, jo el que crec també amb el que ens ha demanat el govern, ahir mateix va parlar amb nosaltres la secretària d'Estat de Cooperació, Soraya Rodríguez, i ens ha demanat paciència, parla del mig termini, que no ens precipitem, que tinguem confiança, i jo crec que estem a la via, però que ja volem creure molt fermament que cap al final, però que encara hi ha molts entrebancs que superar i que hem de tenir molta paciència i confiança, repeteixo. A la concentració també van assistir personalitats directament no relacionades en l'àmbit corresponent, que, com tothom, restaven a l'espera de notícies per part del govern central. Jo crec que a mi no em correspon parlar de cap mena de notícies i encara menys fer cap especulació sobre aquestes qüestions. El que hem de manifestar és la nostra confiança amb els que estan en primera fila de la tasca d'aconseguir l'alliberament tan immediat com sigui possible. Però aquesta tasca l'hem d'acompanyar des del silenci, des de la confiança i des de l'esperança. Com a element diferencial a la resta, l'esdeveniment va comptar amb l'assistència d'alumnes d'escoles barcelonines que, entre tots, amb un aplaudiment final, van donar per acabada la concentració que tornaria dimecres vinent al mateix lloc, amb el desig i l'esperança per part de tots que no calgui tornar-hi més. Com cada dimecres s'ha fet la concentració a la plaça del Rei de Barcelona per donar suport als familiars i coneguts dels 3 segrestats a Mauritània. A més, avui ha comptat amb el suport de diverses escoles barcelonines que s'han volgut sumar a la crida per a la seva alliberació immediata. Oriol Roig, B5 Televisió.